فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. El mes de Ramadà és un mes sagrat per als musulmans, és el quart pilar de l'Islam. وطعامكم حل لهم وطعامكم Todos حل los لهم. musulmanes, cuando dices el Ramadán, ya saben que el Ramadán es un mes del ayuno desde amanecer hasta atardecer. إذا آتيتموهن أجورهن. Per a nosaltres és un mes sagrat per llegir el Coran, per entendre, per ficar-se al cap més aviat a entendre el Coran. متخذي أخدان. El mes de Ramadán, la societat entra en una fase espiritual i entra en una fase de contacte familiar. També hi ha la part festiva que es viu amb la família, que és molt bonica. És com si fos un Nadal aquí, tot el mes la gent es convida entre ells, s'intercanvia regals. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث. El Ramadán són 29 dies o 30 dies, és en funció de la sortida del sol, i llavors això hi ha països que ho fan junts i hi ha països que no. Aquest any comença el Ramadán el dia 18 de juny de 1436, del calendari islàmic o el calendari musulmà. Si parlem del calendari islàmic, és una mica diferent, és lunar, no és com el de l'altre, que és lunar, que són sempre 11 dies menys que l'altre. Nosaltres ja tenim el calendari islàmic, són 350 dies tot l'any. El mes de Ramadán està dividit en 3 parts. Cada part són 10 dies. Llavors, els primers 10 dies són alabanza de Déu. I està posada normalment als creients, als que fan el Ramadán i als que no fan el Ramadán. La segona part, maghfira, és perdó. I la tercera part, que és itqun min an-nar, que Déu salva els seus creients de l'infern. Un dia de Ramadà es canvia una mica d'altres dies, perquè aixeques més aviat, abans de l'alba, per menjar una mica i per fer la pregària. Doncs ara, si parlem d'aquest any, l'alba és a les 4:15, 4:10. Es passa el dia tot com els altres dies, menys no menjar, no beure, no fer relacions sexuals durant el dia, i també hi ha d'evitar totes les paraules i els fets que són de mala educació, encara que aquest últim els musulmans ho han d'evitar tot l'any i no només en aquest mes. Aquesta conducta de fer l'ajuni no està tothom obligat a fer-la. N'hi ha algunes excepcions. Si està una persona malalta, no pot fer Ramadà. Més d'això, si ell ho fa i li perjudica, llavors ja és un pecador. En el cas de la dona, són quan la dona està menstruant o en la menstruació del postpart o se representa un embaràs o en la lactància, dedicat que se requereix aliment. Això són casos de la dona. Hi ha altres casos que són dels dos. 15 anys, 14... Sí, però aquests tan petits no ho poden fer, no fan el Ramadà. Por ejemplo, algún albañil trabaja fuera, por ejemplo, el sol, estamos en el verano y quien no aguanta, ¿qué hace? Pues se come, tiene que vivir, tiene obligación de vivir. Molts empresaris ja lo tenen en compte i tenen molta facilitat entre el que és les persones i entre el que és els empresaris. A complir l'horari que té. O fa un acord amb l'empresari, o si té un horari de 8 hores durant tot el dia, doncs té que complir, és dur, De 7 anys. No vaig néixer a Marroc, vaig vindre als 7 anys aquí.
He fet els 1.500 metres amb 3:58, 3 minuts 58 segons, i això és la mínima per anar als campionats d'Espanya. La religió és la religió, s'ha de complir, però també et fa sentir bastant... et dona confiança en tu mateix, sacrifici. Saps que pots entrenar sense haver menjat i després anar a la competició i ja està amb gent que ha entrenat durant tot el mes i han entrenat bé i ben hidratats i tot. I això és una satisfacció. També hi vaig anar l'any passat, amb 4:2 de temps, però no vaig poder passar a la final, justament perquè era Ramadà i anava sense menjar. Als entrenaments has d'entrenar a la matinada, perquè mengem a les 9:30 o així, i t'has d'esperar a fer la digestió i tot per poder entrenar bé. Menges poquet. El mes del Ramadà es passa malament. Si no entrenes per la tarda ja entrenes desgastat. El 2008 va haver una competició de karate del món a Barcelona, la qual vaig quedar el tercer. La persona que practica esport que amb dijuni ho fa amb més força, perquè ja que està concentrat, està en meditació, estat de meditació, treu unes forces d'un no n'hi ha. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. La hora de romper el ayuno es Salat el Maghrib. Escuchamos el muaddin cuando dice Allahu Akbar, que significa que ya es la hora de romper el ayuno. Normalmente empezamos con dátil y decimos Bismillah y comencemos a comer. Salam alaikum. Després d'un dia llarg d'ayuns, normalment comencem per la sopa que és típica al Marroc, que és una sopa feta aquí a casa, normalment es fan a casa tot el dia. Després tenim aquí dàtils, ja veus que tenim la mesa plena amb bescotxos, tenim ous aquí, dur, amb melmelada, mel, xocolata i les rosquites, i a més les pastes de te que tenim variades, hi ha pastes d'hojaldre, que s'acompanya amb un bon te que tenim preparat. Normalment amb ganes i tot això creus que menjaràs tot, però amb la sopa i un parell de dàtils i tal et quedes omplint i no crec que duraria més de 20 minuts així de menjar. تفضل سعيد. بسم الله. مرحبا بك عندنا في البيت. Una barreja d'ous, pollastre, una mica de virgínia, una mica de pebrots, potser que n'hi ha pebrots, tomàquets, julivert, com un sofrit petit. La harira es la comida preferida en Marruecos y preferida en Ramadán. El Ramadà ha vingut com quart pilar de l'islam i es trenca també la quarta oració, que és quan se'n va a l'últim llum del vespre, no? Los països musulmans fan la crida des de la mesquita. Que pasa como todas las mezquitas tienen un altavoz muy alto, entonces cuando diuen Allahu Akbar, es la cuarta, entonces la gente cuando se siente Allahu Akbar ya comienza a trincar. Nosotros a nivel de Balaguer o a nivel de las mezquitas que no tienen la posibilidad aquesta de hacer por micro, digamos para hacer la crida, entonces cada casa tiene una horario. Entonces hago llamada para rezar. Entonces yo hago la crida, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Déu és el més gran. Déu és el més gran de les nostres inquietuds. Déu és més gran de les nostres problemes. Déu és més gran de les nostres enfermitats.
La ilaha illallah. Perquè estem amb la família i la taula més plena i tot això. I també és una cosa sagrada, saps? Perquè és un mes que pensem molt en la família, hi ha moltes visites entre nosaltres i també se passa molt bé en aquest mes de Ramadà. Tot el menjar és ric en energia, ric en calories. Després de passar tot el dia fent Ramadà, al trencar el dejuni s'ha d'agafar molta energia, líquid, i el té, la herba buena, que te apaga aquell set, sobretot a l'estiu, i és molt bo. Ella ha preparat moltes coses. Ara portarà la sopa, diguem. La sopa de Ramadà. La sopa de Ramadà, el harira. Hi ha molta gent que comença amb el harira, depèn de les zones. les zones. Se fa moltes coses, carn, tomàquet, també julivert, api, segrons, també fideus, veus? Hi ha gent que posen també lentilles, depèn. Hi ha de tot en aquesta sopa. I al final se posa també una mica de farina. Esta és molt bona. Es menja amb aquest pasteix d'aquesta manera. Se fa amb farina i sal i cosetes, fruits secs també, ametlles, fregir amb oli i després se tomben amb mel. Mira, el normal i corrent de cada dia de Ramadà. A ella també l'agrada aquesta sopa. Quan tu entres a un edifici que viuen molts marroquins, al posar amb l'escala ja sentis pel harira. A les nens les agrada més els dàtils i també el té. Què t'agrada? Què t'agrada menjar? Què és espectacle? Tot. En el mes de Ramadà molta gent passa tot el mes, diguem-ne, totes les nits del mes les passa a Ramadà fent les pregàries i moltes vegades passen tota la nit fent la pregària. Diguem-ne, en funció de la persona, la seva relació amb Déu, la seva entrega en aquest tema i també la seva capacitat física. I fem pregàries de nit, quan acabem les 5 resos del dia, doncs fem més o menys 8 resos més de nit per llegir el Coran i el Faqih començar a llegir tot el Coran durant tot el mes de Ramadà, amb versos i llargs durant tot el mes. El cinquè oració, que ara a l'estiu és molt tard, arriba sobre les 11:30. Des d'allà es fa l'últim rezo. Discursos així, parlem també a la mesquita, a l'imam, parlar amb la gent, les ensenya com la tractar amb la família, amb la societat en general. Però en aquests dies també els musulmans intenten d'ajudar els pobres que no tenen, de visitar els pares, de visitar les famílies, de visitar els veïns. És un mes que és un mes sagrat i no és recomanable, diguem-ne, jo podria dir que és prohibit que hi hagi guerres, que hi hagi conflictes. Si això està contemplat a nivell de persona, però també està contemplat a nivell genèric. Que la religió està feta per el bé de la humanitat, per el bé dels musulmans, per l'espiritualitat de la persona. Però aquest mes és una escola on podem netejar aquest cos, diguem-ne, i aquest cor.
Per mi té molt més sentit com estic vivint aquí que en el país d'origen, perquè en el país d'origen està lligada a la festivitat i aquí per mi és una cosa més personal, és una decisió més, diguem-ne, que l'estic vivint des de la meva creença, des de la meva meditació com a persona entre jo mateixa, i la veritat és un mes que em dona molt sentit de meditació, d'oració i de pau, de sentiment de pau.